En marxa pels drets de les persones migrades, en marxa per una comarca verda i sostenible, en marxa per una educació pública, laica i crítica, en marxa per la plena igualtat entre sexes, en marxa per una sanitat pública i de qualitat. Aquestes han estat algunes de les lluites que s'han reivindicat a la segona marxa pels drets socials del Vallès Oriental. La marxa ha comptat amb dues columnes, la columna sud, que venia des de Mollet, i la columna nord, des de Llinars, on passant per Cardedeu s'hi adherien Sant Celoni i les Vilamajors per confluir a Granollers. Avui estem celebrant la segona marxa per drets socials, va haver una primera fa dos anys i bé, eh, va haver un, un any que no, no es va fer cap marxa perquè van disminuir una mica el tema de les lluites socials i tal, i, en aquest, i aquest any hem pensat que fora bo retrobar totes les lluites que estan en aquest moment a la comarca. Pensem que, que no tot s'acaba amb les institucions i creiem que s'ha de continuar lluitant al carrer perquè estem igual que fa dos anys pràcticament, o si, si més no, potser una mica encara pitjor. Des de l'escola Corbella, Cardedeu emprenia la seva marxa aturant-se a l'entrada del poble, on juntament amb Baix Montseny Cull han pintat el mural de benvinguts refugiats.